Ja que us va molar tant la guia il·lustrada sobre Oliva, vaig ensenyar-vos tots els meus llibres d'Oliva, que amb la tonteria són uns quants. Oliva, tot un poble, un llibre de 1986 amb la intenció de que els xiquets aprengueren tot tipus de coses locals. Amb una intenció pareguda, una unitat didàctica que vam fer en 2023 arrel d'una exposició sobre patrimoni. Oliva homenatge, un esplendor de llibre amb fotografies increïbles. La revista Cap d'Ells, una revista d'investigació històrica, 2019, 2021 i 2023. També publicat per l'Associació Centelles i Riu Sec, La Vila d'Oliva al segle XV. Este llibret, que és una mostra fotogràfica de la ja tancada llibreria La Fona, arreu de la seva història. Converses inacabades amb Miquel Vícez Riera. Este me'l va regalar el mateix Miquel Vícez Riera, que és un pintor de gran calibre d'ací del poble. El que per a mi és la Bíblia olivense, iniciació a la història d'Oliva, d'ací he tret, de fet, molts jaciments i coves. Este és un dels primers poemaris d'Àngels Gregori, que és la directora de la Fundació Francisco Brines. El llibre El Vacío, una història de ficció ambientada en Oliva i en Madrid. I de festes, que són les que més acumule. Festes de Sant Francesc 2022-2024. Festes del Crist 2022-2023, Festes de la Mare de Déu del Reuller 2011 i 2023, portada de Miguel Vícez Riera. De les Falles Pensatife 2023 i l'Estació 2023. Setmana Santa 2023 i Moros i Cristians 2022 i 2023.